Bé, bona tarda. Jo, en primer lloc, vos explicaré un poc on som a nivell d'escola pública i on ens agradaria arribar a ser. Deia Nelson Mandela que l'educació és l'arma més poderosa per canviar el món. I, de fet, des de l'esquerra independentista ho hem d'abordar. Actualment, el sistema nostre, el sistema català, aborda, contempla l'educació des del 0 als 3, escola bressol, no reglada, escolar, educació infantil i primària, instituts, secundària, graus mitjans, superiors i graus PTTs, i després ja passem a les universitats. Aquest sistema actual que tenim a Catalunya està a cavall entre dues lleis, la Llei d'Educació de Catalunya i actualment la LOMCE. Jo, preparant les paraules que vos volia explicar, pensava en les mobilitzacions del 2008, 2009 i 2010 contra la LOMCE, contra la LEC, en què sí que molta mobilització i molta gent vam estar en contra d'esta llei que s'està desplegant ara a Catalunya, no com ara el que està passant amb la LOMCE, que ens estan implementant amb pors, amb retalls, ataques a la llengua, sense més. Nosaltres reivindiquem un sistema educatiu en un moviment i en una nova mirada, amb canvis metodològics. Apostem per la pública i per a la pública. Estem en contra del concert econòmic que ens treu recursos. El nostre sistema actual està patint les conseqüències de més de 10 anys de retallades. Actualment tenim aules massificades, centres massificats, manca de recursos, massificació, línies bolets, centres en construcció o edificis en barracons, alumnat amb moltes diversitats sense recursos per a ser atesos. Volem una educació del segle XXI amb recursos del segle... Perdoneu, estem fent una educació del segle XXI amb recursos del segle XX i amb professorat format de base al segle XIX. Això és un problema. Reivindiquem una educació i una cultura fonamental per a construir un país nou, amb una nova mirada. També, i per què no dir-lo, l'escola catalana sempre ha estat capdavantera al món. Actualment el nostre desplegament de competències no seria dolent si no se mirara des d'una altra banda. Estem patint l'entrada de decrets molt ambigus, alguns no aplicats. Diuen que les direccions tenim molt de poder i podem abusar contra tot, això realment no és així. Lligat als decrets de direccions, també tenim els decrets d'autonomia de centres o decrets de plantilles, en què et diuen que podràs triar qui tu vulgues. Tampoc és ben bé així. A banda d'això, tenim a l'escola de primària, sobretot, el decret de menjadors, que és una OPA estil que trobarem molts problemes a l'hora de amb qui concertem i qui dona de menjar als nostres fills i filles. No oblidem tampoc els atacs que està patint la nostra llengua. A hores d'ara hi ha molts centres que els obligaran a impartir en castellà el 25% de les seues classes, però nosaltres aturem-nos. Recordem també aquest any que hem hagut de patir les temperatures del juny, sense cap previsió de riscos laborals i amb l'única solució o previsió dels departaments d'ensenyament que baixéssim ventiladors a les aules. Pel que fa al personal docent, trobem precarització de condicions laborals, substituts interins sense cobrar vacances, d'altres que no compleixen requisits per ser reclamats per les direccions. És a dir, el nostre sistema públic està patint una perversió. De fet, estem pervertint-lo tots i totes, ja siga la gent que presenta currículums com la gent que va buscar feina deliberadament. Però bueno, també veiem que els professors i professores cada dia estem més adormits i no participem de vagues i de mobilitzacions, i aquí tenim un problema. Si volem canviar el sistema públic també és feina de tots, famílies, alumnes i professors i professores. Nosaltres, des de la CUP, el que reivindiquem sobretot és una escola catalana pública, universal, inclusiva i que garantisca l'equitat i la qualitat per tothom, les mateixes oportunitats per tots. Si volem formar alumnes crítics, lliures, responsables i que construïsquen un món millor, és feina de totes. Per la nova república que volem, hem de definir clarament quina funció ha de tenir l'escola, una educació per a totes que ens identifiqui a totes en el nostre país.